pregunta heu elegit? La romeria de Sant Antoni. On es celebra la corrida? Quan es fa? El tercer cap de setmana de gener. Qui organitza la festa? La Societat Protectora d'Animals i Plantes. Gràcies. Quins dies se celebra aquesta festa? Dissabte i diumenge. Expliqueu què tracta la festa. Tot comença el dissabte per la vesprada amb un mercadet solidari. Després anirem a la plaça de dins on hi ha molts animals per beneir. A continuació fan una cavalcada que arriba fins a la parròquia de Sant Maure i Sant Francesc, on es beneixen els animals. És divertit veure la capella com tirar els animals, veritat que sí? I per a finalitzar el primer dia fan una xocolata bona, bona i jocs infantils en la glorieta on tots els xiquets es divertim molt. El diumenge hi ha una despertada amb dolçaina i tabalets. Com m'agrada aquesta música! Els xiquets es encarta del despertar. Després anem al poliesportiu i hi ha a l'ermita on es fa la foguera per a rostir. I no t'oblides que també hi ha danses i molts jocs. Una pregunta! A l'escola celebra aquesta festa? Clar que sí! Les mares i els pares ens preparen una rostida al pati i esmorzem del motí. Llonganisses i xoriçó.